Benvingudes a aquesta conferència que hem organitzat des de l'Ajuntament de Manresa a través del CIAP amb motiu del Dia Internacional de les Dones que vam celebrar ahir. Aquest és un dels molts actes que fem durant aquest mes de març i, què us haig de dir després d'un any que portem de pandèmia? Tot el que hem patit, que ja patim sempre les dones, el que hem patit encara més arrel d'aquesta crisi, que primer ja va ser sanitària, ja ha sigut una crisi a nivell mundial, social i econòmica. No? La Carme una miqueta ens explicarà doncs, com el sistema patriarcal ens afecta de forma normal, diguéssim, sense pandèmia, i com ha impactat de forma extrema en totes nosaltres arrel d'aquesta situació. No? El títol de la conferència diu molt, això, aquest trencar les postures patriarcals, el que farem és això, agafar el fil per anar reconeixent una miqueta aquestes estructures, aquests sistemes, aquestes creences que ens tornen vulnerables i que ens posen en situació de risc, una miqueta com teixir estratègies per poder superar-les. No? Tenim aquí una persona experta en el tema, la Carme Vidal Estruel, que li hem demanat que ens passi el seu currículum i veureu una mica el perfil de la persona que ens fa aquesta conferència. No? La Carme ens diu que és mare de dues criatures, que té un nen d'11 anys, que li ha ensenyat i li ha mostrat la complexitat que demana acollir la diferència dins d'una societat que ens demana que ens homologuem, no? I com sobrevivim a aquesta norma. I és mare també d'una nena d'acollida que té 7 anys i que li ha ensenyat, comenta, que hem de treballar els nostres propis privilegis de forma urgent si volem transformar la societat amb la qual vivim. No? La Carme és politòloga, llicenciada en Ciències Polítiques, té diferents postgraus i màsters i té un màster en Estudis de la Diferència Sexual. Ella comenta en el currículum que els currículums moltes vegades parlen de moltes coses però parlen de la vida de les persones. No? I el lloc on ensenya qui som doncs és la vida, no? La Carme va treballar com a assessora a l'Ajuntament de Barcelona, després va estar com a tècnica durant l'any 2008 a l'Institut Català de les Dones, va fer un gran aprenentatge, i ara porta des del febrer del 2018 treballant a Tamaia, on està el programa de coordinació del programa de prevenció sobre les violències masclistes. Per tant, Està el 2020 que va tancar Tamaia. Ara estic com si haguéssim... Ara vas llegir abans. Perfecte. Doncs com podeu veure, tenim aquí una persona experta que ens posarà, ens tindrà el fil de veure com podem trencar aquestes postures del patriarcat. I Carme... Gràcies. Sí? El veig tot bé. Vale. Bueno, la primera cosa que us vull dir a totes és que avui és... Sí? Sí. Avui és per a mi un dia bonic i especial perquè després d'un any de viure en format online i fer formació online, fer conferències online, per primera vegada torno a fer una conferència presencial i això és com, uau, no? Tornar a tindre les cares, tornar a tindre els ulls, tornar a tindre, no?, la corporalitat de les dones que t'acompanyen en aquest diàleg, perquè al final quan fas una conferència, el que proposes o el que tu has treballat, no?, per aportar aquí, té una dimensió de retorn molt gran, no?, que és com allò que tu dius, les companyes, no?, t'ho retornen. Per tant, per a mi és un dia molt feliç avui perquè és la primera vegada que torno a fer una conferència presencial i estic molt contenta. Per què vam posar aquest títol, no?, Les costures del patriarcat? És perquè a partir d'aquest títol anirem desentranyant una miqueta què ens passa en relació al patriarcat a les dones, com ens col·loca i com ens hi podem col·locar per a poder transitar, superar i dissoldre'l. Perquè al final el que ens convoca a totes les dones és la dissolució del patriarcat. L'objectiu que tenim totes, l'objectiu que compartim totes les dones és la desarticulació d'aquest sistema. El patriarcat és un sistema. Què passa és que és un sistema que no està escrit. No? O sigui, tu pots anar a consultar la Constitució o l'Estatut, o pots anar a consultar el Corà o la Bíblia, i pots llegir allí, pots mirar, no?, el que hi diu i si hi estàs d'acord o no hi estàs d'acord.
En canvi, el patriarcat no està escrit, no el tenim compilat a cap llibre, no el tenim compilat a cap text. El patriarcat està inscrit, s'inscriu. L'aprenem d'una manera que és absolutament subtil, inconscient i perversa. I per tant, és un aprenentatge que és difícil de desfer. En relació al patriarcat, la idea de que és un sistema que es va fundar fa molts anys, no? I que es va fundar sobre la base, no? De que les dones tenim menys valor i que tot allò que fem les dones és menys valuós, i per tant és un sistema que el que fa és perpetuar, no? Esta posició de subordinació i esta posició, no? Que mos deixa fora, no? De la codificació del món, és a dir, les dones perdem dins del patriarcat la possibilitat d'expressar i de dir el món que habitem i el món que vivim. Clar, la idea, tindre esta idea clara, que és un sistema que es va fundar fa molts anys i que és un sistema que no és natural, sinó que és polític, i a la mà humana, en la fundació del patriarcat, i a la, no? La mà d'este col·lectiu que va voler que les dones quedéssim aquí relegades, ens dona una dimensió de possibilitat molt gran, perquè igual que es va fundar i es va articular, se pot desarticular. I per tant, aquí tenim molt moviment i molt camp per a córrer. Com aprenem el patriarcat les dones? Perquè avui parlarem de com l'aprenem les dones. Està clar que hi ha més persones que tenen costures o que viuen les pròpies costures del patriarcat, però avui parlarem de com les dones aprenem el patriarcat i com este patriarcat, no, s'expressa a les nostres vides, partint d'un principi molt important, que és que les costures del patriarcat no són per a totes nosaltres ni les mateixes, ni idèntiques, ni iguals, sinó que cadascuna de nosaltres en aquest procés d'aprenentatge dins del sistema patriarcal hem anat agafant unes coses i no hem anat agafant unes altres. Per què? Perquè totes som filles d'un context del nostre i cada context ens porta unes particularitats i això no ho podem perdre de vista. Per què? Perquè hem d'entrar en diàleg amb les altres dones i hem d'entrar en diàleg reconeixent que les diferències són imprescindibles i que de les diferències que habitem entre nosaltres n'hem de poder teixir diàleg i n'hem de poder teixir solucions a llarg plaç, a mig plaç i a curt plaç. Hem de teixir aliances entre les dones. L'aprenem des de que som molt petites. Fixeu-vos com el patriarcat l'aprenem ja en el moment en què naixem. Quina és l'expectativa que hi ha sobre una dona en una panxa gran, d'embarassada? La primera pregunta és, què portes, un xiquet o una xiqueta? Aquesta és una pregunta que el que posa damunt de la taula és que en relació a aquesta projecció de futur projectem una possibilitat. I és que si és nena, si és xiqueta, situem una sèrie de creences en relació, no?, al que és ser xiqueta, i si és xiquet projectem una sèrie de creences en relació al que és ser un xiquet. Fixeu-vos, no?, com a vegades quan això ho explico a tallers d'instituts, l'alumnat sempre em diu, bueno, claro, és que ho necessitem saber per comprar-li els regalos, no? Hem de saber quina roba li hem de comprar o hem de saber de quin color pintarem l'habitació, no? Fixeu-vos com a partir de detalls, no?, que són molt subtils, anem aprenent. Anem aprenent des d'un lloc de modelatge. Fixeu-vos com els modelatges són molt més importants que els relats. Diu la Bell Hooks que les feministes és més important allò que fem que allò que diem. Pues en l'aprenentatge del patriarcat és més important allò que observem que allò que es diu. A vegades els relats els tenim molt clars, però en canvi quan actuem, no?, quan ens relacionem, quan ens posem en relació, no ho fem des del relat, sinó des d'una pràctica que tenim molt introjectada i que moltes vegades la tenim molt poc pensada o molt poc reflexionada. Clar, des d'aquí és molt important anar veient, no?, quines són les coses que tenim en aquest procés. Quina és la primera cosa que les dones observem dins d'esta societat? Esta és una societat que des del principi col·loca el nostre cos com l'altre.
no? Qui ocupa la centralitat és el cos masculí, són els homes. I nosaltres quedem i evitem la marginalitat. Aquí, i en relació a tot això, fem un aprenentatge que té molt a veure en com sentim i com vivim l'experiència del propi cos. Les dones patim, des de que som molt petites, el que jo en dic, la inadequació del nostre cos. Sentim que el nostre cos és inadequat, que no s'ajusta mai a norma, que no és mai suficientment prim, suficientment esbel, suficientment preciós, bonic, suficientment elàstic, suficientment... El nostre cos està sempre subjecte a judici. I fixeu-vos que aquesta subjecció al judici està molt vinculada al privilegi de la mirada masculina, que és un privilegi que el patriarcat brinda, dona als homes dins del sistema patriarcal. La mirada masculina, aquella mirada que mos dona identitat, aquella mirada que pretesament, no?, mos dona lloc i lloc social. Fixeu-vos com això que us estic explicant ara es veu molt clar si agafem el conte de la Ventafocs. No? Un conte on, de repente, una noia ha de ser escollida entre totes les noies del poble. No? De repente, al mig, no?, d'una gran sala de ball, tu has de posar el teu cos, has d'exposar el teu cos per a ser escollida. Per tant, fixeu-vos com aquest privilegi de la mirada masculina que escull i senyala és una cosa que ha format part de la trajectòria de moltes de les que estem aquí. No sé si t'ho han dit alguna vegada, bueno, és que tu no ets com les altres, tu ets diferent, no? I això ho han pogut dur en algun moment com un piropo, com una floreta, no? Però no ho és un insult. És un insult molt ponderat i gran. Per què? Perquè el que està és t'està descalificant a tu en el moment en què està descalificant a totes les dones com a col·lectiu i t'està dient, no?, que la teua gràcia és que no et sembles per a res a les altres dones. Fixeu-vos com este comentari està molt lligat al discurs de la misèria femenina, que és un discurs que parla de que les dones no han fet, de que les dones no hem estat, de que les dones no sabíem i no hem sapigut, de que les dones no podem. I és un discurs este de la misèria masculina que d'alguna manera el patriarcat ha aconseguit colar a dins dels currículums escolars quan fem revisió de continguts, no? Perquè no parlem de les dones, parlem de Marie Curie, parlem de Frida Kahlo. Parlem de, i al final vas a les escoles i les mateixes 10 dones estan a tot arreu, perquè parlem des de l'excepcionalitat, parlem d'aquelles dones perquè van ser excepcionals. En això no estic dient que no siga una enamorada de totes elles, eh? Però hi parlem des d'aquest lloc d'excepcionalitat i oblidem que els moviments, que aquells moviments que posen en qüestió l'ordre patriarcal són moviments que les dones articulem i teixim comunitàriament. Són moviments que les dones articulem i teixim col·lectivament. Són moviments que tenen l'aliança entre dones com a estratègia de base. Fixeu-vos que el 8 de març no seria si no hagués hagut un moviment molt important de les dones que van reivindicar els seus drets laborals. Fixeu-vos com, no?, el 8 de març és un símbol mundial perquè arreu del món moltes dones durant un temps se van mobilitzar moltíssim per a poder significar que tenien una agenda política pròpia. Fixeu-vos com el 8 de març el que ens recorda és que les dones tenim una agenda política pròpia i que aquesta agenda política pròpia és imprescindible i l'hem de continuar alimentant. Diem, no?, que una de les costures, el patriarcat, les costures del patriarcat ens apreten i una de les costures és este cos inadequat. Aquesta inadequació del cos, on la trobem més? La trobem quan de repent estàs en un institut i veus que una noia agafa un tàmpax per anar al lavabo com si agafés un alijo de cocaïna, no? I s'intenta amagar el tàmpax perquè que no la veguin, que no sàpiga ningú que té la regla, no? Vivim, no?, tot allò relacionat, tot allò vinculat, no?, en el nostre cos des d'un lloc, no?, de molt tabú
ara que moltes noies ja han deixat d'utilitzar, no?, Tampax i utilitzen la copa menstrual, ens donem compte de que els lavabos no estan pensats perquè tu pugues netejar la copa, perquè tu ho pugues fer, no?, des d'un lloc de comoditat. Ja ni hi pensem, no?, en aquesta dimensió de que aquell també serà un espai emprat, no?, per les noies, i que aquell espai que empraran les noies necessite estar condicionat degudament. Fixeu-vos com aquesta inadequació del cos té molt a veure en una informació que l'altre dia sortia i que ens parlava de que un 25% de les noies s'inicien a la sexualitat des d'un lloc d'aprenentatge a través de violència. No? Fixeu-vos com un altre element, aquestes costures del patriarcat que ens estrenyen i ens estrangulen, hi ha un altre element, no?, que ens fan inaudible, que és, o que ens cancel·len, que és la sexualitat. La sexualitat femenina expressada i experimentada des d'un lloc de plaer, des d'un lloc de compartença. Fixeu-vos com aquesta és una costura que la tenim molt atravessada dins de la nostra pell, no?, i com ens costa moltes vegades col·locar-nos en una relació de tranquil·litat i en una relació de conversa tranquil·la quan parlem de sexualitat o quan parlem de la nostra sexualitat, de com s'expressa, de quins somnis persegueix, de quins anhels, no?, situa i de com n'hi pot arribar a ser de plaent. Esta és una altra costura que ens estiva, i ens estiva d'una manera important, perquè els aprenentatges que hem anat fent al llarg dels anys, no?, és que de sexualitat femenina no se'n parla. I no només això, sinó que si l'exposes i la mostres, pot ser motiu de sanció. No? Les noies saben que la seva sexualitat, i totes nosaltres sabem que la nostra sexualitat pot ser motiu de sanció. Fixeu-vos quantes paraules tenim que fan referència a aquesta sanció social de la sexualitat femenina, no? No sé si heu estat al cas de l'últim incident que hi ha hagut de la gala dels Premis Cinematogràfics, on mentre se retransmetia la gala, no, hi havia dos homes que anaven, no, parlant de les dones que anaven passant per allí davant, i el règim de significat que ells dos manejaven era: esta és una puta, esta és una guarra, esta mira que se lo folla todo. No? Fixeu-vos com això, fixeu-vos com este incident i estos incidents, no, los que són d'aquestes característiques, tenen o persegueixen una doble missió. La primera és censurar el que està passant, la segona és disciplinar la resta de dones. Fixeu-vos com a través de la sexualitat i de la sanció de la sexualitat de les dones s'ha pretès disciplinar a les dones. I ha sigut una de les costures que ens ha estivat més i ens ha col·locat en una posició de més dificultat moltes vegades per a poder, no?, transitar segons quins contextos o quines dificultats i per a poder superar segons, no?, quins incidents. Jo recordo molt la noia que es va acabar suïcidant, no?, al País Basc arrel d'un cas de sex-spreading, no?, de que la seva exparella decideix passar un vídeo de contingut sexual seu a tots els seus companys i companyes de l'empresa, i com se genera un context de sanció social tan gran cap amb aquesta dona que de sobte l'única opció que aquesta dona veu com a plausible és el suïcidi, perquè no pot suportar el que li estan fent. Fixeu-vos com aquí, com se col·loca la resta de gent, no? Com ens col·loquem? Ens col·loquem en un lloc de tallar les dinàmiques de reproducció patriarcals o ens situem en un lloc d'amplificar les dinàmiques? Aquí, aquestes costures, fixeu-vos, no?, com se van quedant dins de la nostra pell i com ens estiven i com al final és, quan ens trobem davant d'una situació d'aquestes, és la nostra pràctica se llegirà aquí. La nostra pràctica és el que parlarà i el que transformarà aquest context en un context de sanció o en un context de possibilitat. Aquí hi ha un element que és molt important. L'altre dia estàvem en unes alumnes i els diia: molt bé, estem davant d'aquesta situació, com reaccionareu? I les dues alumnes me diuen: bueno, depèn. Depèn si la xica que ve mos cau bé o mos cau malament. Això no importa. Com reaccionaràs tu
en això és un posicionament polític. Per tant, hem de tindre clar com reaccionarem davant de determinades qüestions, perquè són un posicionament polític, i això ho hem de tindre molt clar. És molt important saber que quan algú està estivant de les nostres costures perquè nosaltres ens col·loquéssim a reproduir i amplificar aquesta dinàmica que el patriarcat pretén que s'instal·li com a dinàmica que donarà significat i sentit en allò que està passant, és molt important que aquí nosaltres el que féssim sigui justament un moviment de contrasentit. Per què? Perquè és aquí on transformem, és aquí on anem dissolent la costura que ens estiva. És quan som capaces de no guiar-nos per aquesta costura que ens estiva i saltar-la. Fixeu-vos com hi ha un altre element que també, no, el patriarcat ha construït i ha dotat de molt significat, i és una altra de les costures que portem, i és una altra de les costures que ens estiva, en algunes, no a totes, però sí en aquelles que són mares. La maternitat és una de les costures que el patriarcat ha estivat. Fixeu-vos que el pitjor insult, un dels pitjors insults que li podem fer a una dona és que és una mala mare. Fixeu-vos com, no, el patriarcat pretén qüestionar este lloc des de sempre. Per què? Perquè des d'este qüestionament no el fem polític, sinó que el fem funcional al que el patriarcat espera de nosaltres. És en el moment en què sentim que podem exercir, no, la maternitat des d'un lloc de pràctica política, que desfem també aquesta costura que ens estiva, aquesta costura que a més ens col·loca en un lloc, no? Ho diuen l'anunci del Cort Inglés, no? Segons el patriarcat, una mare és 98% entrega, 2% absolutament devoció. Per tant, al final, aquesta maternitat que construeix el patriarcat ens deixa sense opció o sense lloc o sense temps per a poder desenvolupar i poder, no, equilibrar altres projectes dels que la maternitat també s'alimenta i dels que la maternitat, no, també veu, i que al final, no, són els que permeten anar-nos movent. Quin altre element? Quina altra cosa, quina altra costura tenim lligada en esta que tots acabo de situar? El tema de que volem tindre, no, este lloc d'equilibri professional. Fixeu-vos com hi ha una costura molt gran que ens col·loca com a si cada vegada que les dones ens movem dins de l'àmbit del mercat de treball o dins de l'àmbit de lo professional, ho féssim com a forasteres. Fixeu-vos que aquesta és una costura que la tenim també molt assenyalada. Per què? Perquè si jo sóc forastera, quina autoritat puc tindre per a dir o per a parlar sobre això? I en l'àmbit, no, de lo professional o en l'àmbit de lo mercat de treball, a les dones sempre ens ha situat com a forasteres. Però això és un mite, perquè si analitzem les trajectòries i les genealogies pròpies i les trajectòries i les genealogies familiars, descobrirem que les dones sempre hem tingut presència al món del treball, hem treballat sempre. De fet, la revolució industrial a Catalunya no es pot explicar sense la participació de les dones. No la podem nombrar. És a dir, a Catalunya la revolució industrial no s'hagués pogut produir sense la participació de les dones. Però sempre, no, mos recorden, o mos, no, encara hi ha llibres on tu llegeixes la incorporació massiva de les dones al mercat de treball durant la dècada dels 70, i tu dius, no, és que ja estaven les dones incorporades al mercat de treball. És que les dones al mercat de treball hi han tingut participació sempre. Si te'n vas a l'edat mitjana i vas a les fonts documentals, a les fonts directes, observes com les dones han tingut participació i activitat des de sempre. Per què esta costura que ens situa sempre com a forasteres? Esta costura que ens col·loca sempre com a forasteres, què aconsegueix? Que en el moment en què sentim que volem col·locar una idea, un missatge, un relat dins del que és l'espai públic, la nostra veu de repent no se sent prou autoritzada. De repent sentim que no tenim prou autoritat per a parlar d'allò, o per a dir això, o per a comentar allò, o per a poder expressar-nos, no, des d'aquest lloc de dir, no, la... He
aquesta és una costura que és important desfer. I aquesta és una costura que a les dones ens costa. Fixeu-vos com, quan estem, no?, en un espai, ens costa agafar la paraula, no ens agrada parlar en públic i no ens agrada exposar el nostre cos mentre parlem en públic. I per tant, sempre intentem actuar, no?, des d'un lloc de preservar-nos. Bueno, hem de trobar el nostre lloc, el de cada una, però hem de començar a sentir que quan col·loquem la nostra paraula i la nostra experiència del món, ho fem des d'un lloc autoritzat, perquè ningú ens pot dir mai ni en cap moment que no estem autoritzades a parlar del món i del que ens passa i que no estem autoritzades a poder dir les coses en el sentit en què nosaltres les estem experienciant i vivint. Per tant, és molt important que sentiguéssim que la nostra veu està autoritzada per a poder nombrar el món. I este és un acte de transformació política molt gran, perquè el patriarcat i les costures del patriarcat, totes aquestes que tots han anat nombrant, què busquen, què persegueixen? El nostre silenci. Mentre les dones mantinguéssim el nostre silenci, si les dones mantenim silenci, qui és qui li disputa esta posició hegemònica al patriarcat? Qui és que qüestiona les normes que el patriarcat ens imposa? Qui és que qüestiona l'estatus quo i obri oportunitat a que les coses se transformen? Ningú. La nostra veu és imprescindible aquí i és una veu que després ha de teixir aliances en les veus que s'inscriuen i parlen des d'altres llocs, des d'altres realitats i des d'altres experiències, però la nostra no pot faltar. No pot faltar, hem de poder col·locar la nostra veu i l'hem de poder col·locar sapiguent que aquesta jerarquia primera que crea el patriarcat, que és aquesta jerarquia en què les dones, segons aquest sistema, ens hem de col·locar en un lloc d'obediència i de supeditació al lloc, no?, de l'home i de lo masculí, és un lloc que hem de dissoldre. Aquesta jerarquia s'ha de dissoldre i en aquesta jerarquia hem de treballar per a poder dissoldre totes les altres jerarquies que el patriarcat ha anat construint al llarg de la història en una aliança que posa en relació altres sistemes de dominació i d'opressió com són el sistema, no?, capitalista com a model econòmic que genera jerarquies de possibilitat en funció de l'accés que tenim o no als recursos entre les persones i la jerarquia racial, la jerarquia que col·loca, no?, a les persones en funció d'aquest procés d'aproximació, no?, al centre colonial que va ser, no?, en un moment determinat Europa. I aquí hem de ser valentes. Jo crec que les dones també hem de començar a mirar-nos les unes a les altres i a poder reconèixer quines són les posicions de privilegi que habitem i quines són les posicions que ens permeten fer un pas endavant per a poder situar la gent a dins de l'agenda política de les dones temes que són imprescindibles. En relació al capitalisme, és important que poguéssim situar que el capitalisme ara mateix és un model econòmic que està fent molt difícil el sostindre la vida humana, la cura de la vida humana. No pot ser. No sabem, a lo millor, cap a on hem de construir, però el que sabem és que ara mateix aquest és un model que ens posa en risc i que necessita de les nostres veus i de les nostres experiències per a poder transformar i per a poder millorar. Per què? Perquè el capitalisme posa el mercat de treball al centre i nosaltres volem la vida al centre. Des dels feminismes volem posar la vida, la cura de la vida al centre. Per tant, hem de començar a dialogar entre nosaltres per a veure quines alternatives podem trobar aquí. I l'altre és tot el tema de la discriminació racial i la discriminació a través, no?, de lo que són les fronteres que el patriarcat ha construït al llarg de la història i que ha anat generant aquestes jerarquies de poder entre persones que venen de diferents contextos culturals. Les hem de trencar, aquestes fronteres. Hem de trencar aquestes fronteres perquè l'aliança de les dones ha de ser una aliança que les ha de transcendir, perquè quan les dones parlem del que està passant,
ho fem des d'un lloc on les paraules que són veritat ressonen al món sencer. Quan les dones de Xile van dir, i la culpa no fue mía, ni de dónde andaba, ni de cómo vestía, aquestes paraules van ressonar tot el món, les vam entendre totes. No vam necessitar cap tipus de traducció de res. Se van entendre a tot el món perquè el que diuen aquestes paraules estava i formava part de l'experiència històrica de les dones arreu. I això és important, aquestes paraules, les paraules que col·loquem i ressonen al món sencer són paraules molt valuoses. I per tant hem de poder anar generant aquesta dinàmica d'anar trencant aquestes fronteres que ens fan sentir entre nosaltres que unes estem dins, les altres estan fora, que les unes estem més aquí, les altres estan més allí. Hem de poder entrar en diàleg i hem de poder entrar en diàleg des d'allò que ens aproxima i també des d'allò que ens està distanciant. No? Una de les altres costures que tenim i que és una costura del patriarcat molt important és la costura que el règim de competència entre dones. Dins del patriarcat, l'únic context que el patriarcat reconeix com a context de possibilitat entre nosaltres és aquell que se situa en el règim de la competència, en el règim de la competitivitat. En aquell, és aquell lloc on l'altra, per a mi, la visc com a rival. És aquest lloc de rivalitat entre dones. I això ho trobem en una frase, que jo no sé si te l'han dit mai, però a mi me l'han dit, i l'he sentit diverses vegades, que és que les dones entre nosaltres no podem ser amigues. Que les dones, que quan som moltes dones juntes, no. Jo era molt petita i estava al tren en amigues, bueno, era molt petita, no era jove, i estava al tren i estàvem en les companyes i estàvem parlant i passant-nos-ho bé, i va vindre un home, no?, i mos va dir, una dona, una santa, dos dones, una discussió, tres, un embolic, i més de tres, una hecatombe. No? Fixeu-vos com tenim molts pocs referents o tenim pocs modelatges o han pogut créixer tenint poc accés a contextos que ens parlen de la relació entre dones des de la col·laboració, des de l'aliança i des de la sororitat. Fixeu-vos com n'és d'important canviar aquest imaginari. Transformar aquest imaginari és bàsic. Per què? Perquè en el moment en què jo, en l'altre, veig un lloc d'oportunitat, una relació que obri a l'oportunitat, des d'aquest lloc jo sento que la transformació del món és possible. Si jo visualitzo i em relaciono a les altres des d'aquesta mediació de competència i des d'aquesta mediació, no?, de confrontació i de conflicte, és molt difícil que em pugui col·locar en un lloc on senta que tinc la possibilitat de transformar el món, de dissoldre el patriarcat, perquè al final anem-nos-ho recordant. L'objectiu és com dissolem, no?, de quina manera dissolem aquest patriarcat. Què ha passat? Jo avui feia la broma i dia, ostres, fa un any encara no sabíem res de tot el que ens anava a caure damunt. El 9 de març de l'any passat encara no sabíem res de tot el que ens anava a caure damunt. Però clar, què ha passat en aquesta crisi sanitària que ha sigut la crisi sanitària de la Covid-19? Clar, aquesta crisi sanitària era clara, no? Aquí no hi havia discussió. Teníem clar que hi havia una crisi sanitària. I teníem clar que en la crisi sanitària arribaria una crisi econòmica. Clar, però hi ha un tema que té a veure amb que estem enmig d'una crisi enorme del model de sistema de cures que tenim ara mateix. Tenim una crisi gran en relació al model de cures, perquè és un model de cures que és patriarcal. El nostre model de cures és patriarcal. Això no vol dir que les dones no ens estéssim ocupant de les cures d'una manera interessant i des d'un lloc important. Significa que el model tal com està disposat és encara un model que col·loca la responsabilitat de la cura dels altres i de la cura del món damunt de les dones, que la cura no té lloc social ni lloc polític i que, per tant, és un acte d'individuació que cadascuna de nosaltres assumim de manera individual, no comunitària. I aquí
s'obri la dificultat, que és aquesta sensació de que ja no podem més, de que estem molt cansades, de que ha arribat a un moment, ha arribat a un punt en què este model ens col·loca en un lloc a on sostindre el que se ens està demanant és molt difícil. I sostenim perquè quan, no, demanem a les dones que passen en relació a la cura, és que passa una cosa molt important, i és que en relació a molts dels aprenentatges, no, i moltes de les situacions que el patriarcat ha col·locat i ha significat i li ha donat nom, la de la cura és una experiència i una pràctica de les dones que està situada en un lloc de limbo. Sí? És un lloc de limbo per què? Perquè no ens en desprendrem de la cura. Està clar que les dones, si ara tots digués què fem en la cura i tots posés una paperera al mig, les dones no llançarem la cura a la paperera, perquè la cura és imprescindible. Però la cura ha de tindre una mirada també cap a naltres. La pròpia cura ha de tindre un lloc. Les dones han de començar a situar la pròpia cura com una pràctica política. No pot ser que tinguéssim cura de tothom i de tot i que naltres no tinguéssim un espai a on puguem tindre cura de nosaltres mateixes. La cura s'ha de teixir en aliança de reciprocitat. La cura ha de circular. La pràctica de la cura ha de circular. Si no circula, no és saludable. I això significa que si jo tinc cura de mi i tu i totes teniu cura de vosaltres, tenim cura de totes al mateix moment. I jo tinc cura d'ella i ella té cura de mi. Hem de fer circular la pràctica de la cura i l'hem de fer circular des d'un lloc on aquesta pràctica tingui lloc social i lloc polític. Hem de poder fer lloc social a la cura. Sí? No en té. No en parlem, ni parlem poc. I a més, sempre que en parlem, ni parlem des d'aquest lloc on diem és que no la volem sostindre soles. Volem sostindre la cura en unes altres condicions i d'una altra manera. Per tant, ha de tindre lloc social la cura. Hem de poder parlar del que ens funciona, del que no ens funciona, del que ens va bé, del que no ens va bé, de com estem, de com ens trobem, de com ens sentim. I ha de tindre lloc polític. Per què? Perquè si no té lloc polític, no transformem les estructures, no transformem la dimensió estructural i no transformem els sistemes de creences. Per tant, ha de tindre un lloc polític significat i significatiu, perquè la cura ha de ser la que ha de donar mesura a allò que construïm. No podem dissenyar polítiques públiques que no tinguin en compte la cura. El primer que hem de mirar és aquestes polítiques públiques a on reverteixen, de quina manera reverteixen, generen dinàmiques de cura o generen dinàmiques de no cura, perquè a vegades dissenyem polítiques públiques o prenem decisions que en lloc de generar dinàmiques de cura, generen dinàmiques de no cura. I aquí hem de ser molt conscients de quin és també el nostre context. I hem de poder fer lloc perquè la cura ha de ser per totes les dones, no pot ser només per en unes quantes. És a dir, la cura ha de ser universal, ha de circular, ha de tindre lloc social, ha de tindre lloc polític i ha de ser per a totes les dones. I això significa que quan parlem de cura hem de poder posar damunt de la taula el fet de que no totes les dones tenim el mateix context de negociació dins dels nostres nuclis familiars. Jo puc tindre molt bones condicions de negociació, però potser la veïna de dalt no té les mateixes condicions de negociació que jo. Sí? Moltes vegades això ho perdem de vista i pensem que totes les dones tenen les mateixes condicions de negociació que tinc jo, perquè ens pensem que les costures del patriarcat són iguals per a totes i no ho són. Després també he de pensar quanta cura externalitzo jo, quanta cura externalitzo la meva xarxa familiar, però després també he de veure quanta cura externalitzo el mercat de treball. I quan externalitzo cura al mercat de treball, quines dinàmiques genero en relació amb aquesta cura? Perquè si no, al final acabo externalitzant aquelles tasques de cura que el patriarcat em diu que són les meues,
les acabo externalitzant en altres dones que tenen unes condicions de més precarització que jo i, per tant, acabo generant dinàmiques de no cura i dinàmiques de precarització. Per tant, és molt important veure aquí com mos movem i com mos col·loquem. I en això, lo patriarca, i en això la pandèmia ha posat una lupa molt gran. Per què? Perquè al final, tancades dins de casa, totes, perquè no podíem sortir, mos hem començat a donar compte de les que eren les dones les que vam assumir de forma prioritària la cura dels nuclis convivencials que estaven confinats i les que van liderar d'una manera preferent tota la cura que hi havia a les residències, als hospitals i a tots aquests llocs on s'estava atenent a les persones que ho necessitaven. Per tant, aquí hem de poder replantejar en quins termes, de quina manera i com volem cuidar i a què estem disposades i a què no estem disposades. I hem de fer este cansament polític també. Este cansament que sentim les dones, no? L'hem de fer polític. Jo recordo quan vam poder sortir al començament, que ens deixaven sortir una hora, que em vaig trobar una mare de l'escola i és el que tots diuen, no? Hi ha vegades que les paraules que les dones posem en relació són universals i en aquest cas no van ser paraules, sinó que va ser simplement, no? Lo poguemos mirar. I en el moment en què ella em va mirar, jo la vaig mirar, ella es va posar a plorar i em va dir: no puc més, Carme, no ho sé fer, no ho sé fer, no me'n surto. I jo li vaig dir: mira-ho d'una altra manera, no ets tu que no te n'estàs sortint, no ets tu que no pots, és que la situació demana un altre model d'articulació, perquè jo tampoc me'n surto, perquè estem moltes en aquesta situació que tu estàs explicant i que tu estàs posant damunt de la taula. Per tant, això és molt important també. I aquí hem de saber veure des de quin lloc jo em col·loco, des de quin lloc ens col·loquem cadascuna de nosaltres, quins són els privilegis que habitem i des d'aquests privilegis com fem per a no invisibilitzar quin és el context de realitat de les altres. I aquí hem de treballar d'una manera bastant consensuada. Hi ha un element, i ara tots donaré la paraula per a que poguéssim compartir, no? Hi ha un element que és molt important, que és com teixim estratègies les dones les unes en les altres. I des d'on? Quina agenda de mínims? Des d'on partim? Com ens col·loquem? Ho comentava abans d'entrar en dos amigues que avui han vingut aquí i que em fa molta il·lusió que estiguin, perquè feia temps que no les veia. Jo crec que fa 17 anys, quan jo vaig començar a treballar i a dedicar-me i a formar-me i a aprendre, no? I a sentir, no? que aquest espai, no? de relat i de pràctica era el meu, no hagués pogut imaginar mai que els feminismes, les dones, no? feministes, tindríem un 2020 en este horitzó de possibilitat. Jo quan veig d'on venim i on estem, en la Montse ho diem, és primavera. O sigui, estem en un moment de primavera. Però és veritat que des d'aquest lloc privilegiat de primavera, si estirem una mica el coll, no? veiem, no? que ja en este moment feliç i dolç de primavera hi ha un lloc d'amenaça clara i directa. No? És veritat que avui el feixisme com a discurs s'està tornant a articular. I el feixisme, un dels objectius prioritaris i primers que té és mantindre l'ordre patriarcal. Este és un dels principals objectius que té el feixisme. Per tant, aquí tenim un repte gran, que és, en este moment de primavera tan preciós que tenim, com mos multipliquem i com mos organitzem entre nosaltres per a poder continuar llegant a les que pugen contextos de llibertat. La llibertat de les dones és el que més mos ha costat de guanyar, perquè és allò que el patriarcat no havia previst que estés al món. Però la llibertat de les dones està al món i ja ha estat sempre, però ara ja està
d'una manera molt important. Com fem per aquesta llibertat que circula, continua circulant i continua obrint horitzons de possibilitat a les que venen detrás nostre? Com fem per a que aquests anys i esta primavera torni estiu? I com fem per a que el patriarcat se dissolgui finalment i per a sempre? Perquè cada vegada que una de nosaltres se descosix les costures que l'ativen, cada vegada que sents que el teu cos ja no t'apreta, cada vegada que et pots col·locar des d'una altra mesura i des d'un altre significat, doncs el patriarcau se muere un poquet. Per tant, és la suma, és la decisió de cada una i la suma de les decisions de cada una el que transforma el món. I ara sí, t'os dono pas perquè a quart hem d'acabar, són les 8 menys 10, perdoneu-me en este ús no correcte, però soc de Terres de l'Ebre i el dels quarts i quarts i mig i quarts i cinc, allí no funciona, són les 8 menys 10, i llavors sí, fem diàleg una mica, perquè sí que m'agradaria saber de les coses que us he compartit, quines us han generat preguntes, en quina direcció, i les anem movent des d'aquí. Bueno, per mi, donar-te les gràcies, que és un plaer, feia molt temps que no t'escoltava, que no et veia, però que me'n veig més, no sé, més, no sé si més gran o més àgil o més... Jo em feies pensar, quan parlaves, amb aquest donar la paraula, no? amb aquest cercar llocs on donar la paraula, no? Perquè jo em moc en l'àrea de l'educació i és una cosa que tinc com molta gent i que sento que aquí hi ha alguna cosa que té valor, i és aquest, pues això, no? Buscar contextos on poder narrar, on poder escriure, on poder parlar, on poder... dialogar, no? I ara quan ho comentaves em ressonava aquesta idea, no? que com a camí possible, no? Com a espai de llibertat. Bueno, és imprescindible trobar aquells espais, no? On les dones sentim aquella comoditat, no? Per a poder anar posant paraules al món que expliquen, no? Allò que a altres mos passen i allò que en altres no, sentim que és important, és imprescindible, i perquè al final és que el patriarcat està construït de paraules, sobretot. Vull dir, al final el patriarcat com a sistema està construït sobretot de paraules, per tant, és com anem a dissoldre el patriarcat si no és fent este treball de paraules i desarticulant aquelles paraules que el patriarcat ha situat com a tan poderoses, no? O sigui, per exemple, ara vaig a dir una paraula que és fea, però la paraula puta és una paraula que el patriarcat ha dotat d'un corpus, d'un significat, de com dissolem, no? Com, perquè és una paraula que, fixeu-vos, que desacredita el relat de qualsevol dona. És a dir, una dona que està construint i està posicionant un relat, en el context que sigui, en el moment en què se li diu puta, la seva veu ha quedat desautoritzada. Per tant, clar, és molt important, no? Com generem, com anem a trobar aquestes paraules i com les ressignifiquem i molt les inventem. O sigui, quan no tenim una paraula i necessitem dir alguna cosa que està passant i no té paraula, inventem-les. O sigui, que el patriarcat se n'ha inventat moltes de paraules, inventem-les. O sigui, sentim que tenim també aquesta autoritat per a crear símbols. Sentim que tenim aquesta potència per a ser i per a crear símbols i per a fer-los circular. I això és un element que transforma molt. Això a les adolescents els agrada molt. Molt, perquè les adolescents, si hi ha alguna cosa que no suporten, és el discurs de la misèria femenina. No el suporten. No, perquè elles han vist dones al seu voltant que són de tot menys pobres, pobres en el sentit simbòlic. I això és una cosa que està ara al món, no?
este lloc de les adolescents de dir no, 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 o sigui, no em digues que no puc o que les dones no van poder. Parla'm del que han fet, del que han lluitat, del que han aconseguit, parla'm de com s'ho van fer per a continuar sent el que elles volien ser en contextos absolutament hostils. Explica'm quines artimanyes i quines estratègies, però no em diguéssiu que les dones no han pogut, perquè jo sé que les dones no només poden, sinó que han pogut sempre. Llavors, des d'aquí, sí que és molt important. Jo vull parlar ja molt poca estona sobre la postura del patriarcat, que has parlat bastant, de la cura. Perquè la cura, jo veig que és un... En aquest sentit, no veig la primavera, ni molt menys. Veig que la dona segueix sent la que es pren el de la cura d'una forma, doncs, quasi, podríem dir, inconscient. Com a dona gran, parlo que, a més, les dones grans són les que ho fan, quasi totes, moltes. És una sobrecàrrega, perquè quan arribes a més gran, físicament, cada vegada estàs més malament. I les dones grans tenen un concepte d'aquests que tu deies, molt arrelat, sobretot el del patriarcat, no? Molt arrelat, i a vegades, d'una forma inconscient, són les primeres que ho volen fer. Llavors, esclar, per trencar aquesta postura, per descosir-la, puc ver molt difícil. I no veig la primavera, eh? Jo no veig. Ho sento, ho sento. No, al contrari. Jo penso, la tècnica. Mentre no es legisli, es facin les lleis, que tot això es reconegui, hi hagi darrere, a més de les lleis, els recursos econòmics, és molt difícil de descosir aquestes postures. Molt. Perquè en aquests moments la gent que fa la cura o ho fa gratuïtament o mal pagada i a més ni se'n parla, com tu deies, ni se'n parla. Bé, Pere, ja sé que és una discussió que... No, que va! És una mirada molt important, molt necessària, i aquí també, no, se posa en relació les diferents, com la diferència generacional enriqueix, no? Perquè moltes vegades en funció, no, de la generació, la mirada és una o és una altra i l'experiència és una o una altra. Per això jo crec que és valuosa la diferència entre naltres, perquè enriqueix i suma. Jo ara t'escoltava i me fes pensar en ma mare i mon fill. Clar, mon fill sempre vol anar a casa la iaia, perquè a casa la iaia no pare taula, no? I en ma mare feia broma l'altre dia i ella em diu, és que jo sóc ja, dic ja ho sé, mare, però... I jo li dic a mon fill, però per què vols anar a ca la iaia? És que a ca la iaia s'està millor. A ca la iaia, mama, s'està millor, claro, perquè a casa té com assignades una sèrie de tasques que són responsabilitat seua i a ca la iaia no, ni se li demanen ni se li exigeix res. Clar, és que també és difícil, i després parlant amb ma mare, no, també observo, no, com este lloc de posar disponible el benestar dels altres, és a dir, este lloc de la cura, és un lloc que és difícil de trencar perquè hi ha un vincle, i és un vincle moltes vegades que es construeix, no, des de l'afectivitat, des de l'amor, i hi ha coses que són difícils. Per això és una costura que te tibe i que no és fàcil, perquè és un debat i és un diàleg que vol complexitat i que vol... En relació, però, al que dius, hi ha un tema, i és que jo les lleis crec que són necessàries, són imprescindibles, però no suficients. És a dir, les lleis són una eina que ens permeten marcar segons quines coses, però no transformen les idees, els sistemes de creences. Jo crec que els sistemes de creences els transformem i els canviem quan, entre altres, podem baixar la guàrdia. No? Jo sempre dic que per poder confrontar una idea que jo tinc molt arrelada, el primer que necessito és poder abaixar la guàrdia. Per poder baixar la guàrdia necessito estar en un lloc on puga confiar, on puga estar tranquil·la i on puga saber que el que vaig a dir no serà jutjat, sinó que serà acompanyat. I acompanyar en una altra dona
a estibar és una costura, significa acompanyar, és a dir, deixar que aquella dona es pugui expressar, no? Des de la incomoditat, des del que veu clar, des del que no veu clar, però crec que les lleis són necessàries, però en aquest canvi de simbòlic, no són suficients. I el patriarcat demana d'un canvi de simbòlic, demana de moltes revolucions simbòliques. De fet, els feminismes porten, no? O ens han portat, o gràcies als feminismes han pogut viure moltes d'aquestes revolucions simbòliques, no? N'hi ha una que va ser el dia que les dones van sortir al carrer, es van apropiar de la paraula adúltera, no? Van dir, jo també sóc adúltera, i a partir d'allí es va modificar la llei que condemnava les dones per adulteri. Bueno, lo personal és polític, va ser una altra revolució simbòlica que les dones, no, van fer. I ara últimament n'han viscut una altra, en lo jo també, no? Cada vegada que dins d'un moviment, no, les dones sortien i dient mi tu, jo també, a mi també, hi havia un moviment de revolució simbòlica que era les dones no callarem mai més en relació a la violència masclista. I tenim veu i anirem a dir, no?, tot allò que és i el que representa la violència masclista. Per tant, estic d'acord en que hem d'anar apretant perquè cada vegada facin lleis més potents en relació a la cura, és a dir, hem d'aconseguir que les treballadores domèstiques tinguin un conveni, puguen estar dins del règim de la Seguretat Social, puguen cotitzar, puguen tindre atur quan sigui, i hem d'anar aconseguint coses dins del marc de la llei i, paral·lelament, hem d'anar construint un simbòlic que ens permeti prescindir del simbòlic patriarcal. No, no, només referent a això, penso que és molt important la circularitat que has comentat abans, no? Perquè totes estem molt predisposades a la cura, però si ens quedem només en aquesta part, no? Ja sabem, no? Tota la frustració que hi ha, sinó la importància d'aquesta circularitat i de que jo també sóc mereixedora de, no?, de tindre la cura. I aquí jo crec que és el gran canvi, no? De que quan una dona es percep amb ella mereixedora, perquè no sempre estem, no?, amb aquest rol de que no ens mereixem, tenim, no?, aquí darrere, doncs, no?, tota una sèrie, no?, de creences, no?, de pensaments que se'ns han imposat, de pilots automàtics, i també crec que és una gran revolució, no? Soc mereixedora també de la cura, no? I aquesta circularitat crec que per mi ha sigut com molt explícit, no?, el fet aquest. És un acte polític, no? No? Sentir que tu també mereixes, no?, ser cuidada, i per part teua i per part de la resta, doncs també és, sí. Núria, sí. Jo soc optimista, perquè jo crec que hi ha hagut com tu deies, que aquí hi ha hagut una explosió, no? I aquí hi havia una cosa que estava latent, però ha explosionat, no? Des del feminisme. I a més ha sigut en unes condicions, en una situació que ningú se l'esperava ni ningú se l'imaginava. I que, en certa manera, el que és a les dones del pensament feminista, jo crec que ens ha portat coses, i ens ha portat coses que després segurament no a mig termini, no a curt termini, però potser a mig o a llarg termini anirem també veient una mica els camins i les estratègies i com acaba sentant-se tot plegat, com anem construint, com deia la Carme. Però jo crec que no hi ha tampoc, depèn de nosaltres, evidentment, però crec que tampoc no hem de donar un pas enrere, hem de ser fermes en aquest sentit i de buscar, doncs, com deia ella, no?, les nostres pròpies eines, per assentar la base que ha sortit ara. Ha sigut una crisi que ha posat les cures al davant de tothom. Tothom ho ha vist, perquè totes teníem cura de les altres persones. Les dones sempre han estat les que s'han dedicat a la cura, però mai s'havia fet tan visible com ara. O sigui, és que ja no només dins de les llars, sinó també fora de les llars, als hospitals, a les residències. Vull dir, que s'ha fet molt evident que aquí hi ha un àmbit, un paquet, digui com vulguis, una vida, que és les cures, que no l'havien tingut present i que fins ara l'únic que s'havia fet havia estat mercantilitzar-la i a més a bajo coste, una cosa molt salvatge, no?, una mica. Jo crec que això ara ens permet fer una reflexió també, i no només a les dones, sinó també als homes i a la societat en general, perquè
al fi al cap, amb ells també els han oblidat. I això també crec que és una cosa que alguns, no tots, però potser algun se'n recordarà. Però bueno, costarà, costarà molt. Però jo crec que no, ara el que es tracta és això, d'estabilitzar una mica, bueno, d'estabilitzar, de sedimentar tot això, no? Perquè a partir d'aquí pugui créixer també, no? Una visió diferent del que ha de ser les cures i del que ha de ser la nostra societat en relació a les cures i al mercat de treball i com les valorem, tant en el treball, en el món de treball com també en el món comunitari i personal. Jo sóc optimista. També és veritat que normalment els canvis comencen pel canvi més personal i més social i finalment acaben sortint lleis i acaben sortint institucions i acaben sortint, bueno, moltes altres coses. Però normalment el primer canvi ve de dins, eh? I aquest és el que jo crec que és el que estem fent totes ara una mica, no? I aquest tindrà una traducció. Vaja, crec. Sí, perdoneu si el meu català no és tan d'allò. Però de qualque manera crec que he entès perfectament el que deia la senyora, perquè jo també sóc una dona gran, molt gran. Sí, bueno, si anem cap als 80 ja de jove tenim què, però vull dir que l'entenc perfectament perquè quan tu et mires de cuidar-te també, perquè arriba un moment que dius, vale, fins aquí hem arribat, i hi ha com una espècie de xantatge emocional que no necessàriament és de la teva família o dels teus fills, sinó que una mica de l'ambient que hi ha, no? I és per això que de qualque manera mantenir la teva independència del màxim possible és imprescindible justament per poder dir, no, escolta, no puc perquè tinc que fer allò, tinc que... ara vaig a... ja sé que amb la pandèmia tot ha tornat molt difícil, però es pot fer. Tot el que t'estimes fer, ho pots fer. Vull dir que posant-li... I una de les coses que les dones, especialment les dones de la meva generació, que són dones que estan acostumades, no ho dic per jo, però vull dir que l'he vist, i ara mateix, xerrant amb la gent que té la meva edat, quan sortim a passejar o així, i clar, ve la conversa, jo quan era petita, jo quan jove, t'adones que una de les preocupacions més grans que tenien quan eren joves era que la gent no pensés que no eren bones fietes, bones dones casades o bones... Perquè hi havia, i pot ser que hi ha encara una espècie de rol, per utilitzar una paraula que tothom entén, que si no es complia aquest rol, doncs estaves fregada, estaves... Per què? Perquè tu d'una eres una dolenta, per no dir una altra cosa. I és per això que jo estic contenta, perquè tenim que aprendre, vosaltres que aneu cap allà, cap aquí, vull dir, que és una cosa que ha de construir poquet a poquet, abans que arribi el moment que el teu fill o la teva nora o el teu gendre o el que sigui digui, iaia, mira que tenim que va molt bé, perquè ho pots fer, si tu vols fer-ho, però que no sigui una obligació. Perquè si hem arribat fins aquí, aquesta és també una llibertat que hi ha que conquerir amb totes les altres, perquè també formen part de la lluita de la dona, crec jo, eh? I també vull dir que avui en dia, i mirant cap enrere, jo estic tan contenta d'haver arribat fins aquí, perquè quan escolto la gent jove, les fietes, que xerren i diuen i expressen el que volen, i que potser nosaltres no hem pogut fer, no dic per totes, perquè hi ha hagut gent que sí que ho ha fet, i són els nostres models que no necessàriament surten els... Però hi han hagut feministes des de fa molt de temps, sense tenir aquest títol de feminisme, però que han defensat la llibertat
de la dona com han defensat la llibertat de les persones humanes, siguin dones o siguin homes. Però clar, dins el patriarcat, junt amb l'Església, la dona sempre ha tingut el pitjor rol, diguem. I és per això que la lluita ha sigut molt més feixuga, molt més... Però es pot fer, es pot fer. L'altre dia vaig escoltar, però a mi jo estic xerrant massa. Quan obro la... M'encanta la llei jove. L'altre dia estàvem escoltant una... La tertúlia. La tertúlia. Una tertúlia. I va aixecar una jove que forma part d'un moviment i jo va ser un... com un xúter d'energia, d'alegria, perquè la gent jove és la que pot fer, la que pot continuar aquesta lluita. I es necessita pedagogia. I la pedagogia ve de l'experiència i això la té la gent que té més edat. Però no hi ha que l'experiència amb l'energia de la gent jove. I ha d'utilitzar-la també, perquè tots aquests lluites han començat sempre amb la força i amb la energia de la gent jove que ha romput aquestes postures, aquestes que ha sabut i que han pagat per això. Però t'han obert camins i que hi ha que continuar. Bueno... Jo, tu dius les dones joves, jo estic meravellada en els que són més joves que jo i en les dones grans, perquè jo crec que no estaríem, no?, puguent tindre esta pràctica si les dones grans esta pràctica no l'haguéssiu posat al món i no me l'haguéssiu mostrat. Jo crec que hi ha moltes coses de les que faig que les vaig aprendre de les meues iaies. La diferència és que quan elles les feien hi havia un moviment guiat per la intuïció. No van tindre les paraules per poder nombrar allò que feien. I jo he trobat les paraules per a poder nombrar allò que elles me van ensenyar i jo he continuat fent i allò que voldria, no?, també llegar a les altres. Vull dir que gràcies. Les dones grans sou molt importants. És important tenir espais com aquests. Sí. Això també és una cosa que hem d'aprendre entre totes. Mm-hmm. Perquè és com anem avançant i com anem treballant. Que moltes gràcies. Bueno, són espais privilegiats. Els espais estos són espais on de repente sents que pots mostrar vulnerable i que la vulnerabilitat no et posa en risc. No? Llavors, aquells espais que construïm juntes i que permeten, no?, mostrar des de la vulnerabilitat i saber que la vulnerabilitat no et posa en risc, són molt potents. Senyores. Alguna més vol dir alguna cosa? Aixecarem sessió i farem 5 minuts de passillos, si no, bueno, i anirem marxant cap a baix, perquè he promès que tancaríem superpuntuals, però no vull tancar sense donar-vos les gràcies a totes i agraint una altra vegada més aquesta possibilitat de posar en joc el cos. El meu i en relació a altres, o sigui, anar veient, no?, també els retorns i la comunicació aquesta que s'expressa des del cos. Moltes gràcies.